La vida, la de debò, la mort, la de veritat. Hola a tothom, amics de Sadar, especialment a l'Anna, el Matej i la Tijana. Una abraçada ben forta. Ara que és la segona part d'aquesta booktuber de l'amor fora de mapa, voldria compartir-vos com algunes experiències que vaig tenir al llarg de llegint tots els capítols dels llibres. Primerament, em va semblar una mica raro el protagonista. De fet, mai m'ha agradat, perquè al principi sí que es comença com a posant poemes per la seva estimada Clàudia, però en realitat a mi en lo personal no em van agradar gaire perquè sonaven molt pretensiós, així com dir, sí, jo sóc poeta i vull escriure tots els versos més bonics del món, però en realitat era com massa melós, massa melós. I després, quan comença a avançar la història i fan com algunes coses una mica lletges i que a les mateixes paraules d'ell tot se'n va a la merda, ja comença a ser molt bo. Així ja comença com a escriure. De fet, em sembla que moltes de les coses més profundes que escriu ho fa a la seva prosa, totalment. I després sí que n'hi ha uns poemes molt bons, però ja és com després que comença a tenir una relació més forta amb tot el que li està passant. En quant a la història del seu millor amic, Elda, és molt interessant perquè ens parla... sí que és una història molt forta, la de la seva estada a Sarajevo, però també sí que n'hi ha molta relació amb la mort, que està molt propera a l'obra del Yul, però que mai ho va veure de cerca. També la Clàudia està molt propera a la mort, però el Yul, fins que arriben altres i així, està com molt desconnectada de tota aquesta realitat. Que el protagonista es diu Yul és molt interessant perquè ens fa recordar tota l'obra del Ramon Llull, que és com un dels majors genis de la literatura del món i sobretot de la literatura catalana. Però sí em sembla com que el nom li queda, bé, a la meva opinió personal, molt gran per aquest text que va. Sí que és una bona novel·la, però no és com per tant com perquè li posin Yul. Ara, sí que ens toca molt altres contextos i el que més m'ha agradat de tot el llibre, més m'ha agradat, és la manera en què escriu el seu relat, que en realitat fa la fragmentació de la història fins que arribes a l'últim. És més o manco parlant del mateix que al principi. Si tu al principi penses, ha tallat amb la Clàudia, té un amic que es diu Eldar, etc. Al mig del llibre diu el mateix, però agafa noves connexions i també unes noves maneres de relatar tot que ho fan molt interessant. Em sembla més com un cercle de tota la història que ho fa molt raonable, molt. I això és el que més m'ha agradat. De fet, alguns poemes sí que m'han agradat, però precisament que la paraula de però sempre talli la E em fa una mica de ràbia. Però bé, sense més de l'obra, que voldria així com queixar-me de que no m'agrada el Llull i de que per ser un xafarrer va fer una cosa tan lletja i que si haguessin estalviat molt de patiments, si fins un principi haguessis sigut honest o una persona una mica millor, que no fos un xafarrer com ho fa. Com no vol queixar-me tot el temps fent un vídeo tan llarg, em dedicaré a cantar una cançó. Bella de voz, suena amorós, ja fosse mia. La nit i el jorn quan penso en vos, mon cor sospira. Tot mon tresor dona i persona a vos garrida. Puix més vol mal que el tot vos dona, dau-me la vida.